Aquestes són les immenses extensions de bosc que hi ha a la comarca de la Cerdanya, a l'extrem nord-est de la demarcació de Lleida, tocant a la de Girona. La majoria són arbres de pi roig i també de pi negre, alguns més que centenaris i d'altres només en queda la soca. Tots en conjunt formen part d'un paisatge on la muntanya, la vegetació i la neu es troben perquè tothom qui vulgui pugui gaudir de la natura. I una de les formes de fer-ho és practicant l'esquí de fons o l'esquí nòrdic. Ens trobem a l'estació d'Aransa, dirigida per una jove ceretana. Aquí a l'estació tenim 31 quilòmetres de pistes esquiables, tant pel que fa en clàssic com en patinador. Llavors hi ha dos punts molt emblemàtics aquí a l'estació, un és el mirador del Pla de Llet, que s'hi pot arribar tant esquiant com amb raquetes, i l'altre és els llacs de la Pera, que aquí sí que s'hi ha d'arribar amb raquetes, no es marca fins a dalt. Però sí que és veritat que s'arriba esquiant fins a Pollineres, que és un lloc on a l'estiu també s'hi pot accedir amb cotxe, i hi ha una zona de barbacoes, per la gent pot fer pícnic i tal. Llavors tenim dos circuits més, que són el verd i el blau, que són més d'iniciació, que transcorren per dins del bosc, i són uns circuits que són molt tècnics i per entrenar a la gent els agrada molt. I ara fa uns 3 anys, amb els monitors de l'escola d'esquí van decidir muntar un circuit d'orientació perquè es pugui fer amb raquetes. Això és un circuit que quan arribes a l'estació t'entreguen un mapa on hi ha unes fites marcades i tu amb aquest mapa, amb les raquetes, has d'anar a trobar les fites i a cada fita grapes el que és la fita en el paper. I amb això és un circuit que està demanant molt les famílies, justament. L'estació està en funcionament des de finals dels anys 70, amb diferents canvis de direcció. La darrera, ara farà uns 4 anys, quan veïns del poble d'Aransa es varen agrupar per gestionar de forma directa l'estació. Eva és un dels 21 socis que hi ha al capdavant. Doncs aquí a l'estació tenim a la zona de recepció el que és la caseta de la taquilla, que li diem, que és on s'agafa el forfait, es compra el lloguer del material, i també hi ha el tècnic de l'escola d'esquí que informa de les classes que oferim. Llavors aquí més amunt tenim el que és el bar-restaurant, un restaurant que funciona, diguéssim, per si sol, és a dir, quan l'estació és tancada, al mes d'agost, el restaurant l'obrim i és molt conegut pel menjar tradicional i casolà que fem, com pot ser trinxat, arrossos, i tot està molt bo. I just a sota del que és el restaurant tenim el lloguer de material, on tenim totes les raquetes, esquís de clàssic, patinador, i després tenim una zona també on hi ha l'escola d'esquí, on hi ha els tècnics que s'esperen per fer les classes. Nosaltres aquí a l'Escola d'Esquí de Fons ja fa temps que estem treballant i estem fent tot el que posant tot el monitoratge del que són els grups de turisme, els caps de setmana, festius escolars, etc. Però aquest any també ens hem animat a posar tot el que són els monitors i la logística per fer els grups d'escolars de les escoles que venen entre setmana a l'estació. De manera que podem omplir molt més i podem donar un servei molt més global i més variat a l'estació. A primera hora del matí trobem un grup de dones que es preparen per anar a fer un tomb amb raquetes, una de les activitats que cada cop té més adeptes i que, per altra part, és ideal per recórrer camins nevats per l'interior del bosc. Però el gruix important de visitants és per fer esquí de fons, ja sigui passejant, entrenant o fins i tot competint. Normalment cada any a Aransa, juntament amb l'estació de Lles, organitzem la Marxa Pirineu, que és una marxa popular que es fa normalment cap a finals de gener. Aquest any, per culpa de la poca neu que han tingut, l'hem hagut de suspendre. Però com que vam rebre les nevades a finals de gener, hem tingut la sort de poder organitzar els Campionats de Catalunya, que és una cosa que s'organitza des dels clubs i que el club tria més o menys l'estació on ho vol fer, i aquest any els hem acollit aquí a Aransa. Ahir van ser uns 80 participants. Ahir va ser campionats individuals i avui es fa per relleus. És a dir, són 3 esquiadors que es van fent relleus i és el que es disputarà avui. Contents, sobretot ahir, va fer un dia magnífic. Molt bon treball de l'organització per tindre la pista en bones condicions. També d'Aransa, que ens han ajudat al marcatge de les pistes
amb la dificultat que tenia perquè estava bastant compacta la pista i disfrutant d'aquests dies. Sí, es comença d'U12 cap a les categories cap a dalt i fins a les categories màsters, i avui fem els relleus per equips i ens ajuntem de l'U12 amb U14 junts i després categoria absoluta. Per passejar, magnífic, tens unes condicions per dintre el bosc, tens l'autopista, si tens ganes de fer més quilòmetres te'n pots anar a direcció més cap a la banda alta, sempre tens paisatge, que sempre estàs esquiant amb paisatge, i, tens totalment els terrenys que vols, i si vols entrenar una mica més competició tens els circuits de dintre el bosc que ja són de més nivell i ja t'exprimeixes una mica més. Si ens allunyem de la competició, ràpidament ens submergim a l'interior del bosc per pistes molt ben marcades. Algunes passen per zones on hi ha grans clarianes que permeten veure el paisatge i fins i tot n'hi ha que voregen petits refugis. Des d'aquest refugi fins als estanys de la Pera hi ha un llarg recorregut, de manera que si voleu fer esport, aquest és un bon itinerari que ens portarà per damunt dels 2.000 metres d'altitud, per damunt del bosc, en un paratge amb llacs glacials. Però, com ja ens ha comentat l'Eva, un altre dels recorreguts més sovintejats és el que passa pel Mirador, autèntica balconada sobre bona part de la Cerdanya, amb la imponent serralada del Cadí al sud. Això fa que l'estació d'Arantza sigui molt apreciada per la majoria de practicants d'esquí nòrdic, com ho testimonien dos amics que trobem passejant pels voltants del refugi. Ja ho veieu, és idíl·lic. Són estacions d'esquí nòrdic que fa temps que venim, anem a Font-romeu, anem a Guils, venim a Arantza, és espectacular, ja ho veieu. Aquí darrere hi ha la Serra del Cadí, tot molt ben marcat, tot molt ben traçat, i la gent fenomenal. L'any passat vam fer un curset aquí a Arantza, amb els monitors supermacos, sempre et sents molt ben acollit aquí en aquesta estació, sempre revenim, sempre repetirem, molt recomanable. Arantza és el paradís de l'esquí de fons, l'esquí de muntanya i tota la gent que li agradi el contacte amb la natura. Ens escolta, ens fa escoltar i ens recorda el que verdaderament som. Ens fa patir per pujar, ens fa suar, però també alhora ens fa gaudir i ens deixa un record i un esperit que sempre portem a dins. Amb aquestes paraules de l'Eudald, acompanyades d'imatges aèries, ens podem fer perfectament una idea de com d'interessant es coneixen les pistes d'esquí nòrdic de l'estació d'Arantza.